una nova edició del Trivial i aquest any, de manera especial, doncs, els hi hem demanat a l'AREP que col·laborin en un apartat concret, que és una mica només de fotografia antiga, ja que ells es dediquen bastant a recopilar, a recol·lectar fotografies antigues del poble i fer-ne exposicions. Doncs, arrel de les exposicions que han fet i dels llibres que han fet, doncs hem fet un conjunt de preguntes i és la novetat d'aquest any, és una nova categoria. A veure qui ha anat a les exposicions, qui s'ha comprat el llibre i sap contestar. De la vorella i les agulles. A quina vall de Begues hi ha la cova bonica? Les 4 possibles respostes. Hi ha un pic allà interessant, a més estudien, hi ha qui ve a buscar les eixarmades per fer una repassada i ens venen als actes i pregunten: i això sortirà al Trivial? Doncs segur, sí. I no només és picar la curiositat i aprendre coses noves, sinó que a vegades les preguntes també tenen la seva gràcia, perquè també quan escrius les preguntes i tens que pensar en possibles respostes, doncs a vegades se t'acuden coses inverosímils que fan més gràcia que la resposta bona, però també està bé veure aquestes coses.